Una trentena d'alumnes han recollit avui a l'Ajuntament d'Inca el permís d'ocupació de via pública per participar al Mercat ICAPE de l'IDI. Són els estudiants de primària i secundària de 6 centres escolars d'Inca, Maria de la Salut, Camp Picafort, Marratxí, Pollença i Alcudi, que durant aquest curs han dut a terme ICAPE. L'acte ha comptat amb la presència del balde d'Inca, Virgilio Moreno, i la directora gerent de l'Institut d'Innovació Empresarial, Núria Hinojosa. El programa actualment compta durant aquest curs escolar amb prop de 3.000 alumnes repartits a totes les illes, tant a Mallorca com a Menorca, com a Eivissa, com a Formentera, i per tant és un programa que el que posa de manifest és que els nens i nines puguin tenir coneixement de com se funda una empresa, sobretot i que se pugui vincular a projectes d'emprenedoria social i, per tant, poder treballar en qüestions de responsabilitat social corporativa. És el primer cop que el municipi acull aquesta iniciativa. L'objectiu és impulsar les capacitats emprenedores dels alumnes a través de la creació d'una cooperativa o d'una ONG. Enguany, a causa de l'augment de les escoles de la comarca d'Inca adherides a ICAPE, s'ha decidit organitzar un mercat a la ciutat el proper 10 de maig. Per nosaltres és molt important, a més, que se donarà un dia també important per nosaltres, que és el dia 10 de maig, que és el dijous gros. Un dia que des de l'Ajuntament d'Inca volen potenciar a nivell comercial, a nivell de visitants, a nivell turístic, i que ens possibilitarà tenir la plaça del mercat cobert ben repleta de paradetes de tots els escolars que estan preparant aquests projectes dins aquest mercat ICAPE. Per això, convidar tothom dia 10 de maig a que, a més de que venguin a Inca, que facin una volteta per dijous gros, també s'acostin a la plaça del mercat cobert. Gràcies al permís municipal aconseguit avui, els alumnes podran vendre els productes elaborats o els serveis que han organitzat. Les escoles s'adhereixen a ICAPE de forma voluntària i durant aquests 6 anys de vida la majoria de centres ha repetit l'experiència i fins i tot hi han ampliat més cursos.